m'encanta el Nadal. El menjar, els regals, la decoració. Avui he fet un nom per penjar a l'arbre de Nadal. Voleu veure'l? Mireu. Voleu saber com fer-lo? És que és tan mono que potser el deixeu penjat a casa tot l'any. Per fer el nostre nom nadalenc necessitem els següents materials. Cordí de llana de color, cartró de paper higiènic, un cartró, unes tisores, un regle, una pistola de silicona calenta, boletes de Porexpan i pintura pel nas. Primer pas, fer el barret del nom. Tallem el cartró del paper higiènic en 4 trossos iguals. Un d'aquests trossos el farem servir per fer el gorro del nom. Agafem el cabell de color i tallem moltes tires d'uns 30 cm de llarg. Jo ho faré de color rosa com el color del meu casc. Les dobleguem per la meitat, les passem per dins de l'anella i fem un nus. És un nus molt senzill. I així amb totes les tires per cobrir tot el rotllo de paper i fer el gorro del nostre nom. Un cop tenim el rotllo de paper ple de cordills, agafem un cordill blanc més llarg, fem un nus per la meitat i el passarem per dins del barret. Com veieu, aquest fil blanc serà el que ens servirà per penjar el nostre nom. Ara sí, tot junt, li fem un nus a dalt amb un altre cordill del mateix color del barret i tallem els fils sobrants per igualar-los. Per fer la barba del nom, agafem un cartró rígid d'uns 15 cm aproximadament i li anem enrotllant la llana de color blanc. Sense por, que això serà la barba del nom i volem que quedi ben plena. Atenció, moment important. Traiem el cordill del cartró i pel mig fem un nus amb un altre tros de cordill. Ha d'estar molt ben cordat. Per això li farem dues voltes. A continuació, tallem el capdell de llana. És important tallar la llana que està doblegada. Mireu, us quedarà gairebé com un pompó. Va, que ja acabem. Només ens faltaran parellar el barret i la barba amb la pistola de silicona calenta, sempre amb l'ajuda d'algun adult. I que no me'n descuidi, importantíssim, faltarà el nas. Per fer el nas, agafem una boleta de Porexpan, la pintem i l'enganxem amb silicona just a sota del barret, obrint una mica la barba. I així és com queda. Ara vosaltres podeu tallar la barba, però això ja és ben bé al vostre gust. Ja veieu que es pot fer de tot amb una mica de llana. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu fer més manualitats, recordeu que el Nadal passat el Jan va fer un ninot de neu amb un mitjó. Podeu trobar el vídeo al lloc web o a l'app de l'X3. Bon Nadal!